cada una de les parts en si mateix té un cert caràcter, diguem-ne, unitari per poder fer una correlació del pla dramàtic i el pla, diguem-ne, musical. Jo podria dir que la primera part és com una exposició i, de fet, és on, diguem-ne, es presenten successivament alguns dels papers més importants de l'òpera. El meu personatge és completament polièdric i és un personatge que funciona per pics, diguem-ne. Sota de tot això, el que estem fent és trobar un personatge que, en el fons, espero que arribi el més humà possible. El centre d'una òpera, com no podria ser d'una altra forma, no? És la veu. La veu és tractada com a transmissor d'un missatge i hi ha una vocalitat, o sigui, els cantants canten. És perdre, diguem-ne, la por en el sentit de dir, no, escolta, descobrim una obra nova, que això, a més, en aquest cas concret, és nova absolutament perquè s'estrena, que és un esdeveniment realment extraordinari.